Així es presenta l'exposició La càrrega o la violència de l'Estat contra el poble, que es pot veure fins a l'estiu al Museu de la Garrotxa. Ara volem que ens en expliquin més detalls d'aquesta mostra i per això ens acompanyen la Montse Mallol i en Xavier Roure, que són la directora i un tècnic dels Museus d'Olot. Benvinguts. Hola. Del quadre La càrrega, últimament, ens sentim a parlar bastant. No sé si diríem que està d'actualitat. A veure, jo et diria que sentim a parlar molt de les càrregues policials. Del quadre de La càrrega el tenim a Olot des de fa 100 anys. És a dir, que per tant, el que celebrem en aquest moment i és el motiu i pel qual hem organitzat aquesta exposició i tota la programació d'activitats que l'acompanya és per commemorar els 100 anys que el govern de Madrid va emetre per reial ordre el permís per cedir en dipòsit el quadre de La càrrega, que estava a Madrid, en els dipòsits del Museu Nacional d'Arte de Madrid, a Olot, al Museu d'Olot. És a dir, que per tant, el pretext de fer aquesta exposició és per celebrar i commemorar que fa 100 anys que La càrrega és al Museu d'Olot. Per tant, celebrem aquest aniversari, aquest centenari. Sí. Què és el que hi podrem veure en l'exposició? L'exposició està dividida en dos espais. Un primer espai en el que ens centrem pròpiament en el que és el quadre. Intentem explicar doncs, la història que hi ha al darrere, tant del seu autor, en Ramon Casas, com el moment en què es va pintar, com la vida que ha tingut al llarg d'aquests més de 100 anys. Llavors, la segona part és una part que es va encarregar uns comissaris i que parla més sobre la violència de l'Estat contra el poble. Sí, de fet, aquesta segona part, aquests comissaris, que són l'Enric Calpena i en Joan Carreras, amb ells els hi vam encarregar sobretot que pensessin el discurs i de quina manera podríem abordar un tema i una realitat que és actualitat avui aquí a Catalunya, però arreu del món i des de fa molts anys. De fet, el fet de la violència de l'Estat que l'Estat exerceix sobre el poble a partir de les càrregues, ens hem de remuntar, és a dir, aquestes primeres càrregues comencen a aparèixer a finals de l'antic règim, és a dir, a partir del moment de la Revolució Francesa, l'antic règim era la manera com els revolucionaris de la Revolució Francesa anomenaven en el règim anterior a la Revolució. És el moment en què apareixen la societat de masses, és el moment en què apareixen les protestes organitzades al carrer i és el moment en què els estats opten per deixar de reprimir les revoltes puntuals que fins aleshores hi havia, que podien ser revoltes per motius de terrenys, per motius de necessitats dels pagesos, etc. L'Estat enviava l'exèrcit i l'exèrcit es carregava qui fes falta, però eren revoltes molt petites. A partir del moment en què apareixen la societat de masses i les revoltes organitzades, els estats canvien, creen un cos policial exprés per dissoldre les manifestacions, les mobilitzacions, les protestes, que són els cossos policials. Per tant, en aquest segon apartat de l'exposició, el que parlem és de com els estats, ara i antigament, aquí i a tot el món, han reprimit i segueixen reprimint les demandes del poble. A tot arreu. Llavors, doncs, hi ha una part doncs, en què hem fet, amb il·lustracions, doncs, veiem els cossos antiavalots de tot el món i la indumentària que porten, o veiem com a través de l'art, a través del fotoperiodisme, a través de la fotografia, a través de l'art, a través de la il·lustració, dels grafismes, etc. És a dir, com s'ha denunciat aquesta violència que l'Estat exerceix sobre el poble, és a dir, l'Estat quan ho decideix, els carrers es buiden. I és una mostra del poder brutal que a tot el món s'exerceix per part dels estats en contra dels ciutadans. No sé si aquest fet no, de càrregues, jo us demanava, està d'actualitat, perquè aquí tots estem pensant segurament en una data, però si mirem a França hi ha tot el moviment de les armilles grogues que està en marxa. No sé si això és un dels fets significatius d'aquest quadre de Ramon Casas. Clar, tenint un quadre com aquest, ens ha estat molt fàcil fer paral·lelismes amb l'actualitat. Amb l'actualitat nostra, però alhora, a l'entrar a estudiar el quadre, és entrar en aquesta realitat que deia la Montse, que és una realitat constant arreu
i al llarg del temps, diguéssim. Uh-huh. Llavors, era inevitable entrar a parlar de l'1 d'octubre, per exemple. Era inevitable. Tot i així, el projecte ha estat des d'una màxima neutralitat. Des del museu el que s'ha volgut és fer una exposició en la que s'expliqués, com dèiem abans, el quadre, i segon, aquesta violència. Aquesta violència que tampoc entrem a valorar quan s'aplica i quan no, perquè és molt diferent una policia d'un règim autoritari o una policia d'un règim democràtic que potser actua per defensar un bé privat o una comunitat concreta. Llavors, no entrem en aquest camp, però sí que és una realitat. I llavors, no l'hem obviada. I hem entrat d'una manera neutral a ensenyar com, al llarg del temps i per motius variats, és una constant. Això ens ajuda molt, perquè des del museu sovint ens podem quedar parlant d'història antiga i sembla que no hi ha un enllaç amb la realitat del dia. En canvi, fent aquests ponts, sembla que la gent respon d'una altra manera. I, de fet, tenim constatat que des que ha començat l'exposició ve més públic del normal. Tenim una assistència major i un interès creixent, en certa manera. Per què? Perquè pel el que molt bé explica en Xevi, el que fem és que a través de l'art, és a dir, perquè de fet la funció del nostre museu és un museu bàsicament d'art, i per tant a través de l'art expliquem una història o unes històries que estan molt vinculades, que vinculen la nostra col·lecció i en concret un quadre de Ramon Casas que forma part de la nostra col·lecció, amb una realitat actual, vigent i absolutament del dia a dia. Llavors, això et permet que la gent connecti i, en certa manera, és molt interessant perquè a través d'una realitat i d'una situació viscuda, potser, en molts casos, de forma personal, avui o en anys anteriors, la gent connecta i automàticament la lectura que en fa d'aquell quadre, que ha estat el pretext de tot el projecte, la lectura potser aleshores la canvia, la manera de veure el quadre. I el que és molt interessant també en el quadre de Ramon Casas en concret és que, clar, és a dir, a través de l'art, a través de l'expressió artística, un artista pot pretendre, per un cantó, clarament, que el seu art sigui una forma d'expressió i de denúncia i de protesta clarament i explícitament, o pot ser, com el cas de Ramon Casas, en què ell partia, sembla ser, d'una voluntat clarament de neutralitat ideològica. És a dir, Ramon Casas formava part de la burgesia catalana, Ramon Casas, per molt que s'ha dit que era un pintor de protesta, no ho era. Ramon Casas era un burgès que bàsicament el que feia era retratar la burgesia catalana i barcelonina, sobretot, del seu moment. I ell es va apuntar amb una moda que hi havia en aquell moment, que era la de la denúncia social. Va presentar el premi a París, el 1903 va guanyar un premi, se li va donar la medalla de societaire, d'artista societaire, de societat, de temes socials, però de temes socials, bàsicament, la seva obra és molt reduïda. És a dir, com ell deia clarament, jo d'aquestes coses de política ni m'interessen, ni entenc, ni forma part dels meus propòsits, els meus interessos, saps? Ell, clarament, amb un quadre, sense volent retratar d'una forma absolutament neutral, aquest quadre, el pas de Ian a la seva època i el pas dels anys fins a arribar avui, es converteix en un home, en una obra clarament de denúncia i que se l'agafa com a símbol de la protesta dels ciutadans i de la protesta obrera. No? Llavors, és interessant com a través de l'art podem establir aquestes connexions. És curiós aquest gir, que ell no volia enfocar-ho com s'està interpretant o com s'interpreta. De forma paral·lela a aquesta exposició que explicàvem, hi ha també tot un seguit d'activitats complementàries, que ja n'hem fet algunes. Si mirem el calendari, la més pròxima és el 4 de maig, una taula rodona. Explica-nos una mica què és el que tractarem. Sí, aquesta taula rodona el que fa és parlar sobre l'art com a arma de protesta. Llavors, la manera de fer-ho és portant artistes que han fet treballs destacats a l'espai públic i que han generat polèmica. Llavors, és parlar de quins són els límits. Hi ha límits, no hi ha límits, fins a quin punt una ofensa pot justificar una retirada d'una obra. És una mica posar en context aquesta temàtica, no? De l'art de protesta, de l'art en contra d'aquell que mana. De fet, relacionant-ho amb la càrrega i les reinterpretacions que s'estan fent de la càrrega
cada mes a la Garrotxa està molt d'actualitat també aquesta, aquesta taula rodona. Més endavant celebrarem la Nit dels Museus, també en relació amb aquesta exposició. Sí, aleshores, amb motiu de la Nit dels Museus, farem una acció artística participativa al museu, al pati de l'Hospici, i comptarem amb la proposta que ens ha fet el fotògraf en Jordi Puig, i el que farem serà una acció en què reproduirem escenogràficament una càrrega. És a dir, el fotògraf se centra bàsicament en l'obra de Ramon Casas, en el quadre de la càrrega de Ramon Casas, més en concret en el quadre de la càrrega de Vic, que no pas la de Barcelona, i aleshores, doncs, bàsicament serà una acció artística participativa, festiva, i que acabarà fent-se una fotografia de conjunt, que aquesta fotografia l'exposarem a la Sala Oberta 2 quan fem l'exposició a partir del juny, l'exposició que se'n dirà Versions de la Càrrega, que seran versions diferents que s'han fet del quadre de la Càrrega des dels anys 70 fins a l'actualitat, i acabarem, doncs, amb una petita festeta, amb música i una copeta. És a dir, que per tant els museus estaran oberts, portes obertes, al Museu de la Garrotxa, tothom qui vulgui podrà pujar a veure fins a les 12 de la nit el quadre original de la Càrrega, les sales d'exposicions estaran obertes també, i bueno, vull dir que ens sumarem a la celebració del Dia Internacional de Museus i la Nit dels Museus, que se celebra a tot Catalunya. D'una forma més festiva, eh? D'una forma més festiva, sí. Buscant també, entenc, atraure una mica més a la gent que s'acosti, eh? Als museus. Sí, sí. Les activitats acabaran al juny, o bé, al juny encara en tenim un parell més, tenim una conferència sobre les càrregues, no, una xerrada i una visita guiada, a l'exposició. Sí, tenim... Sí, nosaltres farem una visita guiada als tècnics mateixos. Una de les singularitats de l'exposició és que el quadre de la càrrega no està a la sala temporal. El quadre, com segurament molta gent sap, és d'un gran format, són 3 metres d'alt per 4,75, i és un quadre molt delicat i que, per tant, no es pot moure del museu, del tercer pis de l'Hospici. Per tant, no el trobem a baix. Llavors farem una visita en què sí que començarem a la sala de baix per acabar, doncs, visualitzant l'obra real, diguéssim, al tercer pis del museu. I l'altra activitat que citaves, el per què d'una càrrega, quan i com s'actua, és una proposta que vàrem fer als Mossos d'Esquadra perquè ens expliquessin com funciona un cos policial quan hi ha una situació de càrrega, sigui pel motiu que sigui. I arran de la conversa que vam tenir amb ells, doncs ens va semblar interessantíssim que es poguessin explicar quin és l'operatiu i quin és l'objectiu, perquè llavors comences a descobrir que com minimitzar, diguéssim, l'acció violenta, com aconseguir, doncs, posar ordre d'una manera centrada, d'una manera tant com es pugui controlada, i això ens semblava que era molt interessant, perquè sovint tenim un desconeixement molt gran d'aquestes coses, no? D'aquesta activitat. I de fet, el que també plantegem en aquesta exposició i el que hem parlat molt amb els dos comissaris és que en les societats democràtiques actualment, és a dir, no es qüestiona el fet de les pròpiament de que hi hagin càrregues policials, no se'n qüestiona l'ús, sinó el que es qüestiona és la mesura, el nivell de mesura, com s'aplica aquesta càrrega. Val? És a dir, que per tant això també és interessant, és a dir, i una mica la conversa que tenien que vam tenir amb els Mossos d'Esquadra ens ajudaran una mica a entendre, i podem estar d'acord o no, però allò de dir a vegades realment a ningú ens agrada que hi hagi un grup de vàndals i que es dediquin a trencar paradors de botigues i a destrossar mobiliari urbà, no? Cal, en certa manera, actuar. El que cal és realment plantejar-nos i reflexionar sobre fins a quin punt el nivell de contundència que s'aplica és el, saps? És a dir, que per tant el dilema està aquí, el conflicte està aquí, no? Aquesta ratlla que segurament és molt sutil, és una ratlla molt prima, molt sutil. Doncs tot això ho podrem anar descobrint amb aquestes activitats complementàries que tenim per aquesta exposició, que la podem veure, recordem-ho, fins al 18 d'agost. Per tant, encara tenim unes setmanes per passar-nos per la sala oberta del Museu de la Garrotxa. Montse, Xavi, moltes gràcies per acompanyar-nos a la finestra, per fer-nos en 5 cèntims, i convidem a tothom a que s'acosti a veure aquesta exposició. A vosaltres. Gràcies. Fantàstic. Gràcies.